Hola, què tal? Benvinguts. Ens retrobem després d'uns mesos d'absència per culpa d'aquesta maleïda pandèmia. A partir de la setmana que ve, encetem els dos programes ja habituals a les nostres xarxes socials de TVO, TV Osona, com són Indrets i En Companyia. Esperem que pugui tenir continuïtat. Això voldrà dir que a mica anem tornant a la normalitat i que aquesta pandèmia ja en serà història. Gràcies per seguir-nos. A reveure.